se mos està catalogant i cada vegada se confirma que som un servei essencial. Entonces no entenem per què hem de pagar un impost d'IVA de luxe. No demanam ajudes, no demanam un pla especial, l'únic que demanam és tornar a la fiscalitat que teníem anteriorment. Han hagut d'augmentar la despesa perquè hem de tenir en compte que en cada client hem de mantenir tots els protocols Covid, és a dir, tots els protocols de neteja, desinfecció, dels llocs de treball, de les eines. Això mos du més temps i aleshores poder fer menys clients, això mos du un cost afegit de productes sanitaris i en aquells moments tot això sumat a la baixada de la demanda dels nostres serveis, això ens fa que cada vegada sigui més inviable tenir nostres establiments oberts. El que farem a partir d'ara és que cada dia 20 de principi de trimestre, que a més coincideix amb el pago dels imposts de SIVA, fer aquestes concentracions. Totes les concentracions són estàtiques, és a dir, normalment nosaltres ens posam en un lloc determinat, on ja t'he dit que davant qualque delegació institucional que representi el govern central, i és silenciosa, és una hora que nosaltres estem estàticament, amb unes cadascú portarà el seu propi cartell, perquè no hi ha en tot el tema de protocol de Covid, no hi ha cap tipus de problema, se mantindran les distàncies a cada un de nosaltres, anirem vestits de negre perquè se mos identifiqui i durem tots un cartellet groc on manifestar aquest desacord en l'actual tipus de fiscalitat que tenim d'IVA en el 21% de règim general. No?